mosso, ja ha arribat el propietari del Racing? No, encara no, senyor. Vol unes escopinyes? No, ja les he portat de casa. Ostres, que fort! Zapatero ho deixa. Però que tonto, si només fa 7 anys que és presidente. Just la meitat que vostè. No m'ho crec, això. És que hi ha presidents que diuen que ho deixen i després no ho deixen. Rosa, señor. ¡Hombre! ¡Ya está aquí el indio! ¡Jau! Tú ser gran jefe del sardinero. Yo, cowboy escupiña sentada. No, yo no ser indio, yo ser paqui. Molt bé. Jo ser Dani, tu ser Paqui. Escolta, Paqui, 1-2. Racing, gran partido. Español, ridículo, espantoso. Campeones, campeones, oe, oe, oe. Escolta, Paqui, aquest amic, qui ser? ¿Cómo que quién ser? Yo ser Alicia, propietario del Racing. ¿Aún no me conoces? I tant que et coneixo, home, i tant. Estàs content, punyetero? Escolta'm, quina ràbia m'ha fet que el gol de la victòria el marqués un culer com el Giovanni Dos Santos. Ahora, nosotros salvados y vosotros casi sin Europa, ¿eh? Mira, d'això et volia parlar. Tu creus que l'Espanyol podria participar a la Copa d'Europa de la Índia? Perquè la d'aquí, xungo, Es que India no ser Europa. India ser Asia, ¿eh? Ah, sí? Escolta, i què feu a Àsia quan tot el camp et xiula? ¿Xiula? ¿Qué significa xiula? Xiula significa pita. ¿Pita? Sí. ¿Has dicho pita? El pita, pita, yo me disculpo. El pita, pita, yo me disculpo. Ostres! Això també ho he d'aprendre jo per quan ens xiulin a Cornellà. Com ho has fet? Va, fem-ho, va! El pita, pita,